Abans d'entrar pròpiament a parlar del pla, volem fer una prèvia per dir que considerem que presentar un pla local de joventut, el qual marca la ruta a seguir en quant a polítiques de joventut d'un municipi durant 4 anys, per via d'urgència, una setmana abans del ple, a més, sense cap explicació prèvia, és una falta de consideració tant pels representants polítics que estem en aquest ple, com també pel propi col·lectiu juvenil del poble. De fet, lamentem que les presentacions d'expedients per via d'urgència, que tan criticades van ser en el passat mandat pels grups que llavors estaven a l'oposició, s'han convertit en una constant més freqüent que mai i inclouen temes importants i sensibles. Dit això, entrem al tema en qüestió. En primer lloc, volem destacar que el pla ha estat redactat per una empresa externa, de la qual no posem en dubte la professionalitat, però esperem que hagi estat amb el lideratge i implicació dels tècnics de la pròpia àrea, que són els que més directament coneixen la realitat del jovent de Roses. De fet, la manca de tècnics va ser una de les principals mancances que vàrem trobar-nos en la legislatura passada, raó per la qual vàrem fer l'aposta de crear la plaça de tècnic de joventut, fins llavors inexistent a l'organigrama municipal. Justament perquè creiem que les polítiques de joventut necessiten una estructura forta i professional dins de la casa i no haver de dependre de les externalitzacions per a funcionar. Pel que fa a l'elaboració del pla, es van organitzar 9 grups de discussió. Equip de joventut, teixit associatiu, alumnat de centres educatius, joves de partits polítics i tècnics de la casa que duen a terme accions per a la joventut. En tots aquells en els quals ens han convidat hi hem participat i hem enviat representants. Per això mateix vull agrair avui a l'Adrià Sant Miguel, a la Clàudia Tapioles, a l'Elisabet González i a la Tatiana Stora, que hi hagin representat a Som Roses i per la feina que han fet. També agraïm la implicació de la resta de participants que n'han format part d'una manera o d'altra, perquè valorem que la gent s'impliqui i es preocupi de les polítiques del seu ajuntament. Lamentem, això sí, que la nostra participació com a regidors es va limitar a una resposta en un formulari web, tot i que valorem que s'hagin recollit les nostres propostes, especialment en matèria de participació. I entrant en matèria amb el contingut del pla, podríem fer un anàlisi molt extens i parlar de moltes coses, en si podríem estar tota la nit. Per anar al gra i no allargar-nos, no entraré en tot, però sí que hi ha 2 temes que els diferents grups han destacat com a grans problemes del jovent i que a nosaltres també ens preocupen especialment. Per això avui no volia deixar de fer referència i posar-lo sobre la taula perquè són, per nosaltres, com sempre, han estat prioritaris. El primer és l'auge d'actituds i comportaments racistes i xenòfobs. Aquesta és una lacra que, desgraciadament, fa temps que és present als nostres carrers. Però, als últims temps, hem vist, amb patiment, com determinats discursos creixen i el pitjor és que es normalitzen. Aquest és un fenomen que no afecta només a Roses, afecta el conjunt del país. De fet, podríem dir que afecta el conjunt del món occidental, però que en societats diverses i plurals com la nostra és especialment perillós. És un atac a la cohesió social i posa en greu perill la convivència. Cal compromís polític, polítiques públiques per combatre-ho i sobretot que els joves que puguin patir qualsevol discriminació sentin que tenen a l'administració pública al seu costat. Acompanyar els afectats que vulguin emparar-se en la protecció que els dona la llei catalana contra la discriminació o recuperar el projecte de mediació juvenil que vàrem començar nosaltres a la passada legislatura i que creiem que ha estat un error deixar de banda, en podria ser alguns exemples. I l'altre gran tema que es fa evident en el dia a dia de moltes famílies
és l'accés a l'habitatge. Trobar un pis a Roses és gairebé una missió impossible. I si a més ets jove, encara és més difícil. Per parlar d'habitatge també hauríem de parlar del model laboral, de salaris dignes, de feina estable tot l'any. Però sobretot avui volia centrar-me en la necessitat de fer intervencions valentes en el mercat de l'habitatge. I evidentment no puc deixar de fer referència al projecte que per nosaltres és absolutament necessari i prioritari, d'impulsar una promoció pública de grans dimensions per part de l'Ajuntament, que ofereixi una borsa d'habitatge públic amb un preu de lloguer regulat per sota de la mitjana, que realment tingui impacte per ajudar a evitar que molta gent, sobretot els joves, siguin expulsats del seu poble per culpa de l'habitatge. En aquests temes, que per nosaltres són prioritaris, com molts d'altres, ens hauria agradat veure una mica més d'ambició, no només en el pla local, sinó també en el dia a dia de l'acció de govern. De fet, creiem que fins i tot algunes de les propostes en temes com igualtat o ocupació que es recullen en aquest pla com a novetats, els punts liles o l'anem per feina, són iniciatives que ja existeixen. Dit tot això, en consideració de les moltes persones que han participat desinteressadament en la seva elaboració i també per la introducció d'algunes de les nostres propostes, com ha estat citat abans. No ens hi posarem. Farem una abstenció, que és una abstenció vigilant a l'espera de veure quin és el seu desenvolupament durant els propers anys i, sobretot, quina capacitat té de donar respostes a les moltes necessitats que tenen els joves del nostre municipi i a respondre a les esperances que tenen, o esperem que tinguin, en el seu ajuntament. Moltes gràcies.